Hola a tots, què tal, com esteu? Espero que estigueu molt bé. En el vídeo d'avui us explicaré la meva trajectòria acadèmica. Em dic Mercè Gerri i soc de Ripoll i visc a Ripoll. Us explicaré bàsicament què és el que estic fent ara mateix, com he arribat aquí i què és el que vull fer en un futur. El com he arribat, primer de tot dir-vos que estic fent el doble grau en Educació Infantil i Primària en Menció Anglesa. És un grau que ofereix la Universitat de Vic, en el qual el 80% de les assignatures són en anglès. Després, jo vaig arribar a la universitat a través de batxillerat, vaig fer el mètode tradicional, i llavors, un cop vaig fer batxillerat, després vaig fer la selectivitat i a més vaig fer les proves PAP. Les proves PAP són bàsicament dues proves, en el seu temps eren dues proves, us estic parlant de fa 3 anys, per tant, va bé que us mireu que hi ha la Generalitat ara mateix perquè no ho sé. Vaig fer dues proves, una lògico-matemàtica i una altra de llengua, i a més a la universitat també hi havia una prova a la qual havies d'acreditar que tenies un B1. Si tu tenies un B1 o més, com en el meu cas, que jo per exemple ja tenia el First Certificate de Cambridge, que vindria a ser el B2 del marc europeu, doncs no havies de fer res més. Però si no tens cap nivell d'anglès acreditat, et pots presentar les proves que ells ofereixen d'anglès i si passes les proves, doncs pots accedir al grau. Doncs m'agrada molt el fet d'estar envoltada de gent de fora. Soc una persona que m'encanta conèixer gent nova i estar amb gent nova i conèixer diferents cultures. És una cosa que m'enriqueix moltíssim i de la qual en trec molt de profit. Ara, malauradament, pel tema del Covid, doncs hi ha molta menys gent de fora a la universitat estudiant, però sí que durant el primer i el segon any, les assignatures que vaig fer, doncs hi havia gent d'altres llocs. I això és una cosa que et beneficia pel simple fet que ara mateix doncs, tinc amics a Anglaterra, tinc amics a Alemanya, tinc amics a Hongria, i són gent amb la que hi mantens contacte, per si mai vols viatjar, doncs allà estan, per si mai necessites fer un Erasmus, doncs també et poden donar un cop de mà, igual que ells quan venen aquí, doncs nosaltres també els ajudem. Doncs és que no sabria dir què és el que menys m'agrada dels meus estudis, perquè és que jo realment vull ser mestra. Sí que és veritat que hi ha alguna assignatura que no et faltés, però jo crec que això t'ho trobes a totes les carreres i a tot arreu. Però a part d'això, jo la veritat és que estic molt contenta i crec que he pres una molt bona decisió. A més, és una carrera que m'ajuda molt a formar-me a nivell professional i a més, m'ajuda a créixer a nivell personal. Estic treballant és gràcies a la carrera i m'és bastant fàcil compaginar-ho pel fet que estudio en horari de matí, per tant a la tarda la tinc lliure per poder treballar i d'aquesta manera poder-me cobrir les despeses de la matrícula. Jo recomano a una persona ser mestra sempre i quan aquesta persona realment vulgui ser mestra. Si tu realment et motiva ser mestra, et motiva el món educatiu, t'agrada compartir, t'agrada la diversitat, busques la inclusió, busques la igualtat d'oportunitats, creus que el teu perfil és una persona que realment pot fer de representant, perquè vulguis o no, els mestres són representants dintre de la nostra societat, doncs llavors et dic sí. Però si ets una persona que realment només vol fer el grau pel simple fet de que creu que el grau és fàcil o creu que hi ha les vacances dels 3 mesos o busca els beneficis més materialistes, per dir-ho d'alguna forma, doncs només et dic que estaràs perdent el teu temps. Pel simple fet de que la carrera se li ha de dedicar temps, i a més és una carrera que es fa en anglès i per tant si realment no et motiva la llengua anglesa doncs ja és una cosa que se't farà feixuga i per tant no ho recomano. Jo recomano a totes aquelles persones que realment vulguin estudiar que se centrin en estudiar allò que els emplena i allò que els agrada, tant és si és un grau superior, tant és si és una carrera, tant és si és un cicle formatiu. No importa, l'important és que el que tu realment estudiïs t'agrada, et motiva i et veus en cor en continuar, és a dir, en continuar en un futur. Pensem que un cop sortim de la carrera encara ens queden moltíssims anys per treballar, llavors si triem malament estarem en una feina en la que estarem malament i per tant tot això repercuteix, perquè si no estàs bé a la teva feina, no estàs bé a nivell familiar i no estàs bé amb tu mateix. Per tant, no ho recomano gens ni mica.
La veritat és que em motiven moltes coses. Jo soc d'aquestes persones que sempre indago i m'agrada molt buscar i sento curiositat per moltes coses. Però en un futur m'agradaria sobretot fer alguna cosa relacionada amb innovació pedagògica, m'agradaria fer alguna cosa relacionada amb psicologia. Per tant, un cop acabi la carrera, que encara queden 2 anys més, més aquest mig semestre que encara queda, quan acabi, doncs, és el meu plan de futur. De totes maneres, com a mestra també tinc la part de les oposicions, també tinc altres cursos que em puc anar traient, per, sobretot anar perfeccionant, diguéssim, la meva professió. I la veritat és que estic molt encantada. Estic molt a gust també a la Universitat de Vic, pel fet que no està gaire lluny de casa. Sé que és veritat que el preu de la matrícula és una mica alt, les coses com són, amb això no us enganyaré, però sí que és veritat que si tu planteges una mica i fas una mica de càlculs en funció de la carrera que vulguis anar a fer a Barcelona o a Girona, si has de pagar unes despeses de pis, de menjar i totes les altres històries que hi van a darrere, doncs jo, per exemple, vaig decidir invertir en la universitat pel fet de que aquest grau en concret no es fa a Catalunya, només es fa aquí a la Universitat de Vic i per tant doncs és alguna cosa que la fa una mica excepcional, per dir-ho d'una forma. I bé, si necessiteu qualsevol cosa, només fa falta que us poseu en contacte amb mi i agraeixo molt que des del Casal Jove se m'hagi donat l'oportunitat per poder explicar una mica la meva experiència i bé, espero que us serveixi d'ajuda i que us vagi tot molt bé. Adeu!